treball de matemàtiques de la recerca del radi de la Terra d'Eratòstenes. Comencem la nostra recerca. No vaig saber, 6,28. Sí, això. Jo vaig sumar, no? Pis, per què de 36.000 dividits entre dos pis? Ties, estic gravant, Bueno, David, estem fent matemàtiques ara mateix i que anàvem a començar el projecte d'Erastòtenes. I hem pensat que seria una bona idea presentar-te el treball en un vídeo en lloc de per escrit. Sí, perquè així t'expliquem tot el que de veritat pensem i d'aquest projecte que n'hem tret. Bueno, ara David, que t'hem explicat tot el que hem fet i tal, comencem. Aprofitant que aquest és l'any de l'astronomia, vam fer un treball per mesurar el radi de la Terra seguint el mètode d'Erastòtenes. Nosaltres vam fer el següent. Primer vam sortir al pati a prendre mesures. Vam posar una cartolina i vam construir un trípode. Cada uns certs minuts, entre 5 i 10, marcàvem la punta de l'ombra del trípode a la cartolina. Després, unint les creus obtingudes, vam fer una línia recta. A partir d'aquesta vam poder fer la mediatriu i gràcies a la mediatriu vam obtindre l'ombra mínima. Al saber que havíem de fer més coses, ens vam desmaiar. Però amb la nostra força de voluntat i tot això, per aconseguir un 10 vam seguir endavant. Vam unir l'altura del gnòmon 43 centímetres amb la línia per on passava el Sol, obtenint així un triangle que era a l'altura del Sol, que era 48,5 graus en aquell dia. Són els nostres companys de primer de batxillerat, el dia 2 d'abril a Praga. Van fer més o menys el mateix que nosaltres, amb la diferència de que el seu gnòmon era de 160 centímetres i l'angle del triangle que van obtenir els hi va donar 45 graus, quan a nosaltres ens va donar 48,5, tenint el gnòmon de 43 centímetres. El primer que hem de fer per saber el radi de la Terra és fer coincidir els graus dels dos llocs perquè siguin del mateix dia. Amb la qual cosa, si volem saber quin era el grau de Praga el 20 de març, hem de fer el càlcul següent. 45 graus menys 5 graus i 6 minuts és igual a 39 graus i 54 minuts. Per tant, sabem que el grau de Praga el dia 20 de març era de 39 graus i 54 minuts. I per saber la diferència de l'altura del Sol cal restar els graus de Barcelona als graus de Praga. Per tant, entre Barcelona i Praga la diferència de l'altura del Sol era de 48 graus 30 minuts menys 39 graus i 54 minuts, que dona 8 graus i 36 minuts. I a partir de la web que el David ens va proporcionar, sabem que la distància cap al nord que separa Barcelona de Praga és de 967 quilòmetres. Amb totes les dades que hem obtingut podem fer... Amb tot el que ens ha explicat el David i sabent fer la regla de 3, obtenim les dades següents. X
és igual a 360 per 967 entre 8 graus i 36 minuts, que és igual a 360 per 967 entre 8,51 graus, que ens dona 40.907,168 quilòmetres, que aproximats són 40.900 quilòmetres. Com que per saber la longitud d'una circunferència cal fer la fórmula següent, 2 per pi per radi, obtenim que el radi de la Terra és igual a 40.900 entre 2 per pi, que és igual a 40.900 entre 6,28, que ens dona 6.500. Amb el qual obtenim el resultat de tot aquest treball. Així que a través del mètode d'Eratòstenes sabem que el radi de la Terra mesura aproximadament, David, no t'enfadis, David, ara direm la nostra opinió personal. Bueno, David, que aquest treball ens ha semblat força interessant, però a la vegada una mica avorrit perquè no l'enteníem gaire. a l'examen no feia falta, no fa falta que ens sumin molta nota del trimestre perquè van a fatal. Però el millor ha sigut gravar un vídeo. David, t'ho diem. Laia, però! Bueno, com dius tu, de l'odi a l'amor hi ha un pas. Dilluns 25 de 05. de 09. T'estimem!